Hola, bon dia. Estic aquí per parlar de lo de sempre, en el fons, de com salvar el planeta mitjançant el nostre consum i aquestes coses, no? Avui, clar i concís, anem a analitzar el plàstic d'alguns envasos, com reduir-ne, què fer, etc. En la situació de fruites i verdures, una bossa de plàstic davant de bosses de teles dels teus artistes locals, doncs jo crec que està clar que és més medioambientalment sano, no? En el cas dels sabors, per exemple, tenim aquest plàstic, que no, la marca és indiferent, d'1 litre, quasi bé. Això és un plàstic d'un sol ús, i en aquesta situació tenim una bossa de plàstic, però que diu que redueix un 78% el consum de plàstic creant aquesta bossa. Això serveix per reutilitzar coses com aquesta. I per acabar tenim el cas del te. Amb el cas del te i el plàstic tenim coses molt diferents. Al Mercadona, per exemple, tenim tot això. Plàstic gordo, plàstic més petit, bosses de plàstic amb te a dintre, fins i tot tenim no plàstic. En el cas de coses que no són del Mercadona, tindríem el Hornimans, que ara no en tinc cap perquè són molt bons, però venen amb bosses de paper en comptes de plàstic. I aquests, per exemple, venen directament sense bossa. Llavors, en temes de conservació, segurament el de plàstic és millor, però en quin grau podem utilitzar coses com el paper? I si el paper ve d'agricultura ecològica, millor. I per acabar tenim això, el te a granel. El te a granel normalment és el que gasta menys plàstic. També sol ser una mica més car perquè també és una mica més bo. I s'ha d'utilitzar amb coses com aquestes, que són la típic que es posa amb el te. Mercadona, Mercadona.